Shalom. Originalment al temple i després a les sinagogues s'aixequen cada dia els sacerdots per beneir el poble d'Israel. Se col·loquen d'esquena a l'arca santa on hi ha guardats els sefer Torah, els llibres de la Torà, i de cara al públic, i alcen les dues mans separant els dits de manera que quedin en dues parelles a cada mà, una de vora l'altra, i així formen cinc espais buits entre els dits. Un, dos, tres, quatre i cinc. Cinc espais buits. Alcen les mans enfront de les espatlles i així pronuncien la triple benedicció. Diu el Midrash que quan això se feia al temple, la gent no els podia mirar a les mans, ja que la presència divina se reflectia entre els seus dits amb una potència extraordinària. Això només era el temple, i per avesar-nos i recordar el gloriós moment, se posà de moda que els sacerdots se cobrissin les mans amb el talit durant la benedicció per tal de que no els poguessin veure les mans, i el públic s'avesà a tapar-se els ulls igualment. La benedicció ha de fer-se amb gran alegria, i per això a les comunitats esquenazites ho van limitar només als dies de gran festa, Pesach, Shavuot, Sukkot, Rosh Hashanah, Yom Kippur, ja que els dies feners són dies de penes i d'afliccions. La benedicció se canta normalment amb una música especial transmesa de generació en generació, i diuen que la música servia per ocultar el nom sagrat del Creador, que només coneixia el gran sacerdot i el pronunciava en veu baixa mentre els altres sacerdots feien la tonada especial. Shabbat Shalom.